fet del col·lectiu independentista del Priorat i també fa un any que vam inaugurar el casal Pérez Joan Barceló Carrasclet i hem cregut que era el moment oportú per fer una festa amb grups de la comarca, per celebrar tota aquesta trajectòria que ha donat molts fruits, que si fa 5 anys ens haguéssim dit que ara tindríem un casal aquí a la comarca, que hi hauria CPC, que hi hauria RAN, que hi hauria tot aquest munt de col·lectius de l'esquerra independentista i no sé, que estiguessin treballant aquí, doncs haguéssim dit això no pot ser, però sí, ens ha demostrat el temps que amb persistència i que amb treball i que amb coratge i tot, doncs que les coses poden tirar endavant